Joaquim Torres García va néixer el 1874 a Montevideo. Fill d'un emigrant de Mataró que tornà amb la seva família a Catalunya quan el jove pintor tenia 17 anys. Durant els anys que Torres García visqué aquí, fou un dels més grans agitadors que en el camp de l'art es produïren. Artista innovador i pioner, ha estat una figura cabdal del noucentisme. El seu paper de teoritzador de l'art i la seva obra pictòrica d'aquesta etapa, d'atmosfera mediterrània i temàtica classicista, va contribuir a definir un model estètic que creà escola a Catalunya. Tal com el descriu l'escriptor Josep Pla. Era un home flac, d'aspecte il·luminat, amb uns cabells que li queien sobre les espatlles, vestia de qualsevol manera i, a pesar de la seva aparença desvalguda i esbravada, no feia més que parlar, discutir, dogmatitzar. Echando la vista atrás, a veces me ha parecido que sería divertido explicar cosas de mi vida. Me pondré a mí mismo como a otro personaje cualquiera, y así me veré con menos parcialidad. Hablaré pues de mí en tercera persona. Torres García había tomado como modelo el arte griego y se encontró que esa idea que tenía del arte clásico convino perfectamente con la idea que tenía Eugenio d'Ors en cuanto a la orientación que debía darse al arte en Cataluña y que también encontrará eco favorable en Prat de la Riba. Por eso, pudo proponer a este la decoración del Salón de San Jorge del Palacio de la Diputación. Ja les primeres pintures preparatòries d'aquesta decoració les realitza a les rodalies de Terrassa, on ha anat a viure a causa de la seva vinculació com a professor d'educació artística a l'escola Mont d'Or. Juan Palau Vera fundó el Colegio Mont d'Or. Por primera vez se planteaba en Barcelona el problema pedagógico. Se adoptaron los métodos más modernos. El nuevo colegio se instaló en una gran casa de campo, Casa Boguñá, a unos 2 kilómetros de la ciudad de Tarrasa y a 30 de Barcelona. Allí, los niños convivían en régimen de internado con los profesores y sus familias, en contacto directo con la naturaleza, trabajando la tierra y cuidando animales domésticos. Torres García, a més de les classes, treballa en les grans pintures murals del Saló de Sant Jordi. Quan arriba el moment de treure la bastida del primer mural i aquest queda a la vista de tothom, s'aixeca una gran polèmica. Es critica tant el seu caràcter pagà com la seva estètica primitiva, però la decidida actuació de Prat de la Riba el permet continuar. L'escola Mont d'Or s'havia hagut de tancar per problemes econòmics, però Torres García no va voler deixar de viure al camp. Mientras tanto, Torres, que ya no quería volver a Barcelona a causa de las últimas cosas desagradables que le habían ocurrido, pensó en hacerse allí, en Tarrasa, una casa. Puso por nombre a esta casa Mont Repós, que fue el nombre más irónico que hubiera podido pensar, pues allí no se tuvo paz más que por excepción. Él mismo hizo los planos y dirigió la obra, y una vez terminada, la decoró con hermosas pinturas de aquel estilo suyo de entonces. Antes que él, ninguno había pensado hacer un arte mediterráneo. Era llevar la pintura a otra nobleza y, sobre todo, sacarla del naturalismo. La vida en Mont Repós era monótona, pero no insulsa. Al contrario, era más bien llena de ocupación.
Había que cuidar del huerto y de los animalitos, arreglar los senderos, recoger algún fruto, y también había que estar siempre al cuidado de los niños. Torres escribió 2 libros, Diálegs y El descubrimiento de sí mismo. Y quiso artísticamente renovarse por completo. Él, además de pintar cuadros, seguía trabajando en los murales de la Diputación. Había ejecutado 4 y terminado completamente los cartones del 5º cuando falleció Prat de la Riba. Entonces ocurrió lo que ya estaba previsto, el cese del decorado de las obras del salón. Aquest fet li va acabar de tancar les portes del món artístic català. Torres García, aïllat i sense gaire recursos econòmics, abandonà Montrepòs i posà la finca en venda. Es cansà de continuar lluitant en aquell ambient hostil i decidí marxar de Barcelona. La seva evolució artística el portarà a ser un dels capdavanters del nomenat constructivisme abstracte i serà considerat una de les figures més destacades de l'avantguarda. Primer anà a París, després visqué a Nova York i a Madrid. Finalment s'instal·là a Montevideo, la seva ciutat natal, on morí el 1949. L'encertada iniciativa d'adquirir les pintures murals de Montrepòs ha assegurat la salvaguarda d'aquest patrimoni i l'ha posat a l'abast del públic. Un equip de restauradors ha tingut cura del procés d'arrencament i consolidació d'aquestes pintures. La Caixa de Terrassa ha fet possible que puguem gaudir d'aquest interessant conjunt i conèixer millor allò que Joaquim Torres García va haver de deixar a Montrepòs. Una llar que acollí la seva forma de pensar i sentir, una casa que construir i decorar seguint uns principis estètics que defensaven l'ordre, l'harmonia, l'art ideal i la innocència primitiva de l'edat d'or.